I 2:03 de nou avui entrevistem a Marta Rovirès, la secretària general d'Esquerra Republicana. Bon dia. Molt bon dia. Gràcies per ser aquí. Escolti'm, què li sembla a vostè la sentència del cas Prestige? La coneixíem ahir a les 11 del matí. No hi ha cap condemnat. Doncs em sembla absolutament insuficient, no? I sobretot que deixa aquell regust de boca als ciutadans. Al final, tothom s'escapa de tenir responsabilitats en determinats fets que el ciutadà el que vol saber és què va passar i quin ha d'assumir la responsabilitat del que va passar. Per tant, és totalment insuficient. Es pot parar l'economia catalana, senyora Rovira, durant una setmana? El que la gent ha de tenir molt clar és que darrere aquest missatge em sembla que hi ha dues premisses que són importantíssimes. La primera és que ho farem tot perquè la gent pugui votar i pugui decidir. Ho farem tot i ho hem de fer tot, des de les institucions públiques, i per això estem treballant cada dia, minut a minut, segon a segon, però també hem de tenir molt clar que els ciutadans del nostre país ja van prendre una decisió el passat 25 de novembre, i és que volien votar per decidir el futur polític del país. I, per tant, ells també creiem que ho faran tot, com ens han demostrat, els ciutadans, tots junts, ho farem tot perquè això sigui possible. I ho farem tot democràticament, perquè mentre el camí utilitza formes democràtiques, com pot ser una vaga, com pot ser una manifestació, com pot ser una via catalana, com pot ser qualsevol altra fórmula imaginativa que trobem, mentre utilitzem vies democràtiques, guanyem legitimitat per defensar allò que volem fer, que és votar, tan democràtic com aquestes vies que estem utilitzant per reclamar-ho, no? Aquest és el primer, jo crec que el primer missatge molt clar. I el segon missatge, que també és claríssim, és que ningú es pensi, però cap èlit, ni política, ni econòmica, cap èlit es pensi que això ho pot dirigir ni controlar. Perquè els ciutadans de Catalunya ja han pres una decisió, l'hem pres tots conjuntament, i no depèn dels dirigents polítics que hi hagi al capdavant en aquest moment. La gent, els ciutadans de Catalunya, han pres la decisió de que volen votar per decidir el futur polític del seu país, i això és imparable. Es pot parar l'economia catalana durant una setmana? Vostè creu que això és possible? Podem trobar qualsevol fórmula, una vaga general. Jo crec que l'Oriol Junqueras ahir, quan va fer les declaracions que van fer, estava pensant molt clarament en una vivència que ha tingut a nivell particular. L'any 76 hi va haver moltes mobilitzacions socials que ja van provocar un canvi, una transició democràtica. Vostè sabia que lluiria això a Brussel·les? Va ser una pregunta. I ens respon una pregunta claríssima. O sigui, que això no ho tenen pensat, de ser un rampell de Junqueras. No hem canviat el missatge. És el mateix missatge expressat posant un exemple. I el missatge quin és? Aquest procés l'està dirigint i l'està empenyent la ciutadania, tots junts, els ciutadans d'aquest país. Per tant, això és imparable. No hi ha ningú que no ens pugui dir que no podem votar. No hi ha ningú que ens digui que no podem votar. No ens ho poden dir. No està prohibit, no és il·legal. I sempre que defensem per vies, evidentment, democràtiques, qualsevol via que trobem, la democràcia, i sortirem guanyant. Entengui'm, no perquè els hagi de donar permís per res, només faltaria, però Convergència i Unió i Esquerra Republicana ara mateix són socis de govern, per dir-ho d'alguna manera, tenen un acord signat fa 11 mesos, acord de governabilitat. El president Mas sabia que vostès dirien això? El president Mas sap que cada dia que podem, cada ocasió que tenim, cada oportunitat que tenim al davant, diem sempre el mateix, que el que vol els ciutadans de Catalunya és votar per decidir el seu futur polític i que trobarem totes les fórmules que facin falta per aconseguir que els ciutadans votin. I que nosaltres, des de les responsabilitats que tenim, des de les institucions públiques catalanes, sentim aquest deure també i tenim aquesta obligació de fer tot el que estigui a les nostres mans perquè els ciutadans de Catalunya votin. I ahir no vam canviar el missatge. No el vam canviar. Vam dir el mateix que estem dient cada dia. Però vam fer un pas més advertint que l'economia catalana que poden convocar una vaga, diguem-ho així, una vaga general d'una setmana. Ahir vam fer entendre que estan disposats a fer tot. Ahir vam fer entendre, evidentment, però a algú li queda un dubte de que des del primer moment, des del passat 25 de novembre, Esquerra Republicana, i és per on puc parlar, per part d'Esquerra Republicana, no ha assumit totes i cadascuna de les responsabilitats per fer que els ciutadans de Catalunya votin tan aviat com sigui possible perquè és una qüestió d'urgència social? I ho farem, i ho direm, i posarem mil exemples de com podem canalitzar aquesta petició ciutadanament, democràticament, amb les manifestacions que calguin. Això no depèn d'Esquerra Republicana, perquè, insisteixo, és la gent, és el país, són els ciutadans que estan dirigint aquest procés. Sí, perquè fa advertències Oriol Junqueras. D'acord, però aquí també hi havia un senyal, un doble missatge, insisteixo, no la segona part. Cap èlit econòmica i política pot intentar dirigir el que els ciutadans de Catalunya ja han decidit, que és votar per escollir el futur polític d'aquest país.
Ningú pot tenir aquestes pretensions, perquè aquest procés és imparable, i és imparable perquè qui està al capdavant de tot això és una àmplia i una gran majoria de ciutadans de Catalunya. Les elites amb les que pensa quan em diu això, quines són? En primer terme, jo crec que és el govern espanyol i la casta política i econòmica de l'estat espanyol, perquè són els que cada dia ens fan arribar missatges de que això és il·legal, això és inconstitucional, això no és possible, els ciutadans de Catalunya s'han tornat bojos, no poden decidir el seu futur polític. Doncs la democràcia és una altra cosa. I, per tant, quan l'Oriol Junqueras ahir remarcava que la fortalesa del procés recau directament en la ciutadania, que és qui està al capdavant, que és qui està dirigint, que és qui ha pres decisions, i la primera decisió que ha pres és que vol votar per decidir, doncs això és imparable. El conseller Puig ha dit que... Hi ha qui encara no ho entén. El conseller Puig ha dit que l'economia catalana no es pot parar ni un moment, ni una hora, ni dues hores. L'economia catalana no s'ha parat mai, ni tan sols en una vaga general, no passa res. Ahir intentàvem posar una fórmula sobre la taula, però estem segurs que no som ni els més indicats, perquè la mobilització social i ciutadana al nostre país ens ha donat lliçons a tots, i la via catalana n'és un exemple, i treure 2 milions de persones al carrer agafant-se les mans dient volem votar per decidir el futur polític del nostre país, això no s'ha fet mai enlloc de la manera i amb la intensitat que es va viure i es va fer en el nostre país. Per tant, segur que la mobilització ciutadana, que les entitats socials trobaran les fórmules més imaginatives per tornar a reclamar això quan sigui necessari. I pot ser que sigui necessari tornar-ho a reclamar. Hi ha qui potser li diria que la via catalana va ser un positiu a aturar l'economia, per posar l'exemple, que estava ahir en boca del senyor Junqueras, en té una de negativa, no pel PIB espanyol, sinó per l'economia catalana. Què respon? Que la mobilització social i ciutadana al nostre país s'organitzarà i trobarà la millor fórmula... No aquesta, per tornar... O sigui, vostè diu, no pararem l'economia. La millor fórmula és que no ho decidirem. No ho decidirem. No ho decidirem Esquerra Republicana, no tenim gens de pretensions en aquest sentit, ni podem organitzar-ho. Qui està al capdavant d'aquest procés són els ciutadans de Catalunya. I sort en tenim, perquè això és la fortalesa del procés. Sort en tenim. Per tant, trobaran la millor fórmula. Que s'organitzin, que entre tots l'organitzem, qui pensem... N'està parlant amb l'Assemblea, amb Carme Forcadell, d'això, Esquerra, o no? No, l'Assemblea Nacional Catalana té reconeguda una trajectòria espectacular al nostre país i estem segurs que trobaran la millor manera, quan sigui necessari, de tornar a sortir al carrer i dir volem votar per decidir el futur polític d'aquest país. Per tancar el tema, entenc, aleshores, senyora Rovira, que vostè em diu parar l'economia catalana durant una setmana no és la millor manera. No, jo no he dit això. Jo el que he dit és que darrere aquest missatge hi ha dos punts claus. Un, el procés el dirigeix i l'empeny la ciutadania de Catalunya. Claríssim, ha quedat molt clar. I dos, qui no entengui això, les èlits polítiques que no entenguin aquest missatge, perdran, perquè estem convençuts que la ciutadania de Catalunya trobarà una fórmula per tornar a sortir als carrers i demanar que volem votar i decidir el futur polític del nostre país. Aquest és el missatge. Un missatge que llencen a només unes setmanes d'acabar l'any, a només unes setmanes que hi hagi aquella data límit perquè es faci pública, d'acord amb Convergència i Unió, la data i la pregunta de la consulta. Un missatge que no és nou, insisteixo. No. És un missatge que no és nou. I és un missatge que ens hem de pujar a nosaltres mateixos. Oriol Junqueras, Marta Rovira, Esquerra Republicana... Quan ho veurem, això? Quan veurem l'anunci? Tots ens hem de seure, ens estem veient, diguéssim, estem parlant, doncs, de trobar la millor manera per complir un mandat que és democràtic. Nosaltres tenim l'obligació de complir aquest mandat que és democràtic del poble de Catalunya, que va dir, tan aviat com sigui possible, perquè és una qüestió d'urgència social, volem votar. Ens sembla que és necessari definir sobretot la data i la pregunta sobre què hem de votar. I l'acord que tenim, que ja hi ha un punt d'acord en el passat debat de política general, és que això ho faríem abans que s'acabés aquest període de sessions al Parlament de Catalunya. Això què vol dir? Doncs vol dir abans del mes de desembre. Abans del mes de desembre? O... En fi, abans del mes de desembre, sí. Home, abans que s'acabi l'any, perquè el període de sessions s'acaba el mes de desembre. Vostè no em diu abans que s'acabi desembre, sinó abans de desembre. Per tant, avui estem a 14 de novembre... No, el desembre també hi entra. Ah, el desembre també hi entra. El període de sessions al Parlament de Catalunya acabarà amb el ple escombra, si no m'equivoco, el 20 de desembre. Doncs, home, estaria bé tenir un acord abans que s'acabi aquest període de sessions, que això és el que diu ja el que vam votar al Parlament de Catalunya el passat debat de política general. El PSC es despenja del dret a decidir definitiu o hi ha marge per recuperar-los?
Jo crec que amb els passos que anirem fent en els propers dies, el PSC hi pot ser d'una forma molt còmoda. Per exemple, el proper pas que hem de fer és aprovar la via per la qual, una vegada més, al govern espanyol li estem demanant poder votar. I aquesta via és una via que és la via escocesa, en definitiva, per explicar-ho molt clar. I el PSC ha reivindicat la via escocesa, que és la via del traspàs, de les competències, perquè el govern de la Generalitat pugui convocar una consulta. És a dir, situem-nos on som. Quina és la situació actual? Doncs que estem davant d'un govern espanyol que ni vol dialogar ni vol negociar res. Ens hem trobat allò un apret. No hi ha resposta. Davant d'aquesta situació, com que no volen ni dialogar ni negociar una consulta, què fem? Doncs preveure una cosa que és molt constitucional, que és dir, miri, escolti, com que vostè no m'autoritza la consulta, no m'autoritza el referèndum, ni té intenció de fer-ho, traspassi'm la competència, que ja ho farem des del govern de la Generalitat, que sigui el govern de la Generalitat qui pugui convocar aquest referèndum polític. I això és el que anem a demanar al Congrés espanyol i el que aprovarem en el Parlament de Catalunya, que anem a demanar al Congrés espanyol. Aquesta, que és la via escocesa, el traspàs de les competències perquè Escòcia pugui fer un referèndum, és la que ha defensat el PSC i ens sembla que poden estar tranquil·lament en aquesta opció. No sé si vostè coneix aquest document argumentari que han distribuït els dirigents socialistes catalans, al qual ha tingut accés també a aquest programa, amb un dels punts, i referint-se a això justament, diuen, en aquestes negociacions, la transferència de competències per autoritzar un referèndum és una de les opcions disponibles per desbloquejar la situació, diuen, però fruit d'un acord, no d'una argúcia parlamentària per precipitar una votació que defineixi posicions. Ens interessen les posicions de cada grup al final d'un procés de negociació, no en el moment previ a qualsevol negociació seriosa. I afegeixen, la manera d'actuar de CiU, Esquerra, Iniciativa i la CUP en aquest afer és, en realitat, la que el PP i els ciutadans desitgen. Diuen, una actitud que està enterrant el dret a decidir i que el PSC no entén com no se n'adonen. Doncs que ens ajudin. Com? Home, quedant-se fent argumentaris i quedant-se a les files del seu partit, poca contribució fan. Per tant, que ens ajudin a dialogar, que ens ajudin a negociar. Carai, que no són el segon partit a nivell espanyol, que no formen part d'aquest PSOE al qual van veure el cap de setmana que feien una gran conferència nacional. Doncs que hi contribueixin a l'acord polític. Perquè aquest acord polític no sortirà per generació espontània. Un acord polític s'ha de treballar, s'ha de negociar, s'ha de dialogar. Per tant, què hi fan ells perquè existeix aquest acord polític? Fan alguna cosa? Si no hi és el PSC, què passarà? Doncs que tirarem endavant, perquè és que no és una qüestió de que hi sigui o no el PSC, de que hi sigui o no Esquerra Republicana de Catalunya, de que hi sigui o no Convergència i Unió, de que hi sigui Iniciativa o que hi sigui la CUP. És que no és una qüestió dels líders polítics d'aquest país. Els líders polítics tenim una obligació, un deure. Jo em sento amb deure amb la ciutadania perquè el passat 25 de novembre ens van fer confiança molt més enllà de les sigles dels partits perquè complíssim aquest mandat de fer possible que el poble de Catalunya voti. Per tant, si no hi ha el PSC, si no hi ha Esquerra, si no hi ha Convergència, si no hi ha Iniciativa, si no hi ha la CUP, si no hi ha els partits, el poble de Catalunya decidirà la manera d'organitzar-se, de manifestar-se, per aconseguir aquest referèndum, per aconseguir la consulta, per aconseguir la democràcia. I si el poble de Catalunya s'organitza, es manifesta i reivindica això en la millor forma que trobi, guanyarà. Perquè està demanant votar, perquè està demanant la democràcia. I aquí trobarà els aliats internacionals i europeus que vulgui. Per defensar la democràcia no faltarà que ens ajudi, no faltarà falta, vull dir, vindrà la gent a ajudar-nos. Per tant, hem de defensar la democràcia fins al final, des de les institucions públiques, des dels carrers, perquè en això trobarem els aliats que facin falta. Què passarà amb Iniciativa? Que també hi serà, no. Bé, Iniciativa, de moment, abans a la voluntat de portar la petició al Congrés, ja ha posat un matís. No vol fer-ho exactament com volen Convergència i Unió, Esquerra Republicana i la CUP. Doncs si ens perdem en matisos, en detalls, en qüestions que al final no tindran transcendència, perquè el govern espanyol ha decidit dir-nos permanentment que no al diàleg, que no a la negociació, si ens perdem en això, doncs els ciutadans de Catalunya decidiran per ells mateixos al final. És a dir, nosaltres el que hem de posar, els dirigents polítics, el que hem de posar és facilitats aquest mandat perquè els ciutadans de Catalunya puguin votar. Insisteixo, no depèn dels partits polítics ni dels dirigents polítics. La ciutadania, al final, acabarà prenent les decisions. Nosaltres el que hem de fer és facilitar-ho i posar-hi totes les institucions públiques al servei de la ciutadania. Les lleis i les institucions al servei dels ciutadans. I això ho hem de tenir molt present, els dirigents polítics. Què li sembla aquesta reunió entre Rubalcaba i Duran Lleida ahir a Madrid? Doncs espero que serveixi per contrarrestar l'argumentari del mateix PSC
que aquí hi ha un PSOE que es mou i que ajuda en aquest acord polític. I algú deu pensar, aquesta noia ara mateix és molt il·lusa. El que ha de fer tothom, per no tenir remordiments de consciència amb un mandat d'un 80% dels ciutadans de Catalunya que diuen que volem votar, és contribuir a que això passi. I no entenem que hi hagi gent que obstaculitza que això pugui passar amb tota la facilitat del món. Vostè sap alguna cosa de com va anar aquesta reunió? No en tinc detalls, més enllà del que... Més enllà de la fotografia que hem vist. Del que expliquen els mitjans de comunicació, no he tingut ni temps de veure la fotografia. D'acord. Bé. Dilluns que ve acaba el termini per presentar esmenes a la totalitat dels pressupostos. Suposo que Esquerra Republicana d'esmena a la totalitat no en presentarà, però li pregunto. No. De fet, hem estat treballant molt intensament, com ja s'ha explicat, per intentar salvar una mica la situació econòmica i financera del nostre país, d'intentar que aquests pressupostos, malgrat totes les limitacions amb les quals neixen, puguin ser uns pressupostos que ajudin una mica a sortir de la situació, de la quotidianitat, de les dificultats dels ciutadans. Però és molt difícil, eh? Aquests pressupostos no ens poden agradar a ningú. Per tant, ganes d'esmenar-los a la totalitat, pràcticament n'hauria de tenir tothom. No ho podem fer, perquè hem intentat que siguin els més socials possibles, hem intentat trobar fórmules imaginatives per tenir vies d'ingressos propis... I no ho fan per la consulta. No ho fem, perquè ens sembla que hem també d'assumir la responsabilitat del país en temes socials, en temes econòmics i en temes financers. I aquí, qui ens està limitant la nostra capacitat per fer uns pressupostos com cal, no és el govern de la Generalitat de Catalunya, que fa el que pot. I pot tenir les seves decisions més o menys ideològiques, però a dia d'avui jo crec que fa el que pot. I nosaltres també intentem fer el que podem. Les limitacions venen absolutament dirigides per part del govern espanyol, que decideix que aquests pressupostos neixin absolutament limitats, amb una retallada inicial pràcticament d'uns 2.000 milions. Esquerra votarà al costat de Ciu per rebutjar les esmenes a la totalitat que presentin la resta de grups de l'oposició? Sí, esclar. I al mateix temps que continuem treballant, perquè hi ha alguns aspectes en el pressupost que, si podem acabar de treballar, doncs els treballarem. Quins són aquests? Les privatitzacions, per exemple, la venda de patrimoni també de la Generalitat. Sabem que l'Incasòl s'està plantejant aquests 14.000 pisos que té, habitatges protegits, passar-los a un fons d'inversió. Doncs, per exemple, és en un dels punts que hi coneixem a través d'un mitjà de comunicació. La Vanguardia. Un dels punts en què haurem de seguir treballant, perquè en això no hi estem gens d'acord. Gens d'acord. Ens sembla que el que no podem fer, si el que estem dient és que hem treballat perquè hi hagin uns pressupostos més socials possibles, vendre'ns aquelles funcions més socials dels pressupostos. Què vendria vostè? Què vendria Esquerra? Què privatitzaria? Esquerra el que ha fet, sobretot, és treballar en una altra via d'ingressos. Sí, però ja li explico. Hi ha 2.300 milions que necessitaré ingressar. Si s'ha de vendre alguna cosa de l'Incasòl, per posar aquest exemple, han de ser sòls absolutament urbans i urbanitzables, i que sobretot el seu ús no sigui una funció social, i sòls que puguin anar destinats a polígons industrials, que tampoc, és a dir, cap de les funcions de vendes de sòls que pugui tenir la Generalitat, que desconec si n'hi ha, haurien d'estar afectats per usos socials. És que no ho podem admetre, ens estaríem carregant aquella línia que és fonamental dels pressupostos, que és un acord per salvar l'estat del benestar amb les limitacions que tenim a dia d'avui. Ara, el que hem treballat és un altre tema, per tenir una via d'ingressos, que és una fiscalitat justa. És a dir, establir impostos que no aniran a gravar les classes treballadores i mitjanes d'aquest país o les populars i treballadores, sinó que aniran a gravar encara activitats econòmiques o determinades activitats que tenen capacitat per pagar. És a dir, gravem els que més tenen per ajudar els que en aquest moment s'ho estan passant més malament, que són moltíssima gent, cada vegada més. I en això hem estat invertint-hi moltíssimes hores. Sap vostè que el govern ha creat una comissió d'optimització d'actius, se'n diu així, és a dir, un organisme definitiu, un grup de treball que ha de mirar... tècnics de diferents departaments, mirar els actius que té la Generalitat i decidir quins es poden vendre millor, quins no. Vostès hi tenen també algú en aquest grup, en aquesta comissió? Miri, almenys jo, pel que puc parlar, em vaig assabentar de la creació d'aquesta comissió ahir a través d'un mitjà de comunicació. Li va agradar això? No ho sabia, per tant, és lògic que si afecta pressupostos no m'agradés sense saber-ho, diguéssim. Llavors, no passa res, eh? Ja vam posar-nos en contacte amb el govern, ja hem estat parlant i, en fi, la realitat ja s'explicarà en el moment en què hi hagi acord sobre la venda d'actius, que insisteixo, no pot passar per la notícia que vam llegir ahir. No ens podem carregar
Fa gràcia perquè em diu això, no passa res, eh? O sigui, que ningú vegin aquí una esquerda profunda entre Convergència i Unió i Esquerra Republicana. El que intenta dir-me és això, després de la moció de la CUP, després de la votació, per exemple, també sobre aquesta casa. Clar, algú es pensa que Convergència i Unió i Esquerra Republicana es posaran d'acord en tot el 100%, sent dos partits polítics que ideològicament pensen molt diferent? Algú es pensa que ens posarem d'acord al 100% amb tot? No. Però què tenim en aquests moments a les nostres mans? I abans m'ho preguntava, què tenim a les nostres mans? Tenim un mandat que és molt superior a tot això. Tenim un mandat dels ciutadans de Catalunya que ens demanen que fem tot el que estigui a les nostres mans i que, per tant, que siguem forts perquè puguin decidir el seu futur polític. Que penso, també, i això ja a títol molt personal, penso que el futur d'aquest país passa perquè tingui un estat independent, perquè construïm aquesta República Catalana, perquè gaudeixi de tots els recursos que genera com a país tots els ciutadans, cada dia quan paguen impostos, totes les empreses que paguen també impostos per les seves activitats econòmiques, tots aquests recursos, tots els recursos, els pugui invertir en serveis socials, els pugui invertir en polítiques públiques i una altra cosa. I passa perquè tinguem un govern que no tingui totes les seves potestats i competències limitades, sinó que les tingui plenes i, per tant, pugui fer polítiques per ajudar els ciutadans. Per què és la política, si no? Per què és la política? Per què serveix la política? La política serveix per ajudar els ciutadans. Per tant, hem d'intentar tenir els millors instruments per poder ajudar els nostres ciutadans. Senyora Rovira, la petició de dimissió de Manel Prat com a director dels Mossos d'Esquadra l'han guardat al calaix definitivament o no? No. Nosaltres hem dit que encara restem pendents d'investigacions, d'informació, de transparència i de decisions polítiques i no tan polítiques, és a dir, decisions que són administratives dintre la responsabilitat administrativa que té l'administració per saber què ha passat i, si cal, s'han de depurar totes les responsabilitats. A nosaltres ens agradaria, diguéssim, poder fer un judici amb tota la informació en aquests moments sobre aquest tema. Per tant, nosaltres ens reservem totes les accions i les peticions de responsabilitat, polítiques i no polítiques. Avui el conseller Ramon Espadaler, d'aquí una estona, compareix al Parlament de Catalunya. Vostè creu que hi ha un problema en la direcció política dels Mossos? Nosaltres creiem que la millor manera de defensar el cos, els Mossos, els agents que tenim en aquests moments, actuant de forma molt correcta al carrer, a tot el nostre país, cada dia, és precisament ser impecables a l'hora d'investigar a fons una qüestió que fa mal als ulls a tots els ciutadans, que és una qüestió d'accés, que hem tingut accés a les imatges tots i hem pogut veure que alguna cosa ha fallat. Doncs que s'investigui a fons, que tinguem tota la informació i que es depurin les responsabilitats. La millor manera de defensar tots i cadascun dels agents que actuen correctament és precisament depurant responsabilitats en aquells casos que alguna cosa deu haver passat. Escolti'm, Oriol Junqueras ahir era a Brussel·les, a les eleccions europees, les pròximes que hi ha d'haver, si no hi ha sorpreses de cap tipus, el mes de maig, amb qui anirà Esquerra? Perquè això de la candidatura unitària dels partits sobiranistes queda descartat. Nosaltres el que volem treballar i el que volem dedicar els principals esforços en aquests moments, fins al mes de desembre, és a definir la data i la pregunta del referèndum o de la consulta. Està dient aleshores que el tema de les europees ho tenen a banda. A mi m'agradaria que tots els esforços, tota la intensitat, tots els argumentaris que estem fent per les eleccions europees la féssim per determinar la data i la pregunta del referèndum polític. De donar compliment a un mandat que ja el tenim d'unes urnes del passat 25 de novembre. Per tant, les eleccions europees són unes eleccions segurament que cauran enmig del 2014, que no li vull restar importància, perquè vés a saber com arribarem a les eleccions europees després d'haver intentat fer tot el que està a les nostres mans perquè els ciutadans de Catalunya votin. Però ara mateix, som incapaços de discernir quina importància i quina oportunitat ens donaran les eleccions europees. Ara mateix creiem que els principals esforços, energies, concentració, l'hauria de requerir determinar la data i la pregunta de la consulta, del referèndum. O sigui, vostè m'està dient que ho tenen aparcat. No, evidentment que no tenim aparcat una qüestió com aquesta, però si ho tinguessin claríssim, ho tenim molt clar. Ho tenim claríssim, que hem de fer les eleccions europees. I nosaltres ho hem dit mil vegades. Ens agradaria que hi hagués una plataforma unitària per defensar el país on fos. On fos, a les europees i on calgués, al Congrés
dels diputats també espanyol per defensar la via per la qual podem fer la consulta. També ens agradaria que fos allà aquest consens. També ens agradaria que hi hagués un consens unitari i ampli entorn de la data i la pregunta. Ara bé, si hi ha d'haver un consens unitari i ampli a les europees, som els primers que l'hem defensat. I per tant, hi ha d'haver, si hi ha de ser de país, i ha de ser-hi tothom, i això vol dir que hi ha d'haver Convergència, hi ha d'haver Esquerra, hi ha d'haver Iniciativa, hi ha d'haver la CUP, hi hauria d'haver el PSC si defensa el dret a decidir, i anem a defensar que el futur del país passa pel dret a decidir. Qui no es deixa? Doncs molta gent, no? Molts partits polítics s'han desmarcat d'aquesta opció. Iniciativa, Unió, la CUP, el PSC, tots han dit que una plataforma unitària de país no la veuen. Per tant, qui queda, per tant? Potser en aquests moments som incapaços de definir aquesta plataforma unitària. Potser el mes de gener no serem tan incapaços de definir-la. Pas a pas. Posem-nos d'acord per anar al Congrés, posem-nos d'acord per fer la pregunta i la data de la consulta. Pas a pas, deia Marta Rovira ara mateix amb aquesta qüestió. A pròxim pas, aquesta, no sé, aquesta anunci que hauran de fer, data i pregunta de la consulta, pressupostos pel mig, i també amb algun model de mobilització. Ahir Junqueras parlava d'aquesta aturada d'una setmana de l'economia catalana. A mi el que més o menys m'ha deixat clar vostè és que no teníem pas pensat que li va sortir així, però que podria ser qualsevol altra mobilització. Ho he entès bé o no? Que no és un missatge nou. Que ahir no vam donar un missatge nou. Que només vam posar l'exemple, un missatge que anem repetint cada dia, perquè tothom ho tingui clar. Que ningú pretengui ni dirigir políticament ni controlar políticament el que està passant a Catalunya. Perquè depèn dels ciutadans. Marta Rovira, gràcies. Fins la pròxima. Que vagi molt bé.